Ei, hola, companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Avui estic de festa, ja ho podeu comprovar. Per què? Perquè finalment ha arribat l'hora que en Jordi i en Marc, en Fluflu i el Becari, ens expliquin el seu acudit. Recordeu que en el concurs van quedar empatats 12-12. Solució, que cada un expliqui el seu acudit. Llavors vosaltres votareu a veure quin acudit us ha agradat més. És a dir, que començarem per en Marc i després, automàticament, en Jordi. Jo em quedo aquí, de vacances. Això és un tio que se'n va al col·legi d'àrbitres i entra a dintre i diu és que em venia a apuntar per fer-me àrbit. I el tio aquell que està darrere el mostrador diu Miquel, diu, vine, diu que hi ha un fill de puta que es ve a apuntar. Diu, perdoni, diu, jo fill de puta. Diu, Miquel, diu, no vinguis que aquest no serveix. Arriba a casa seva i es troba tota la casa ventilant-se allà amb les finestres obertes i la dona espaterrada allà al llit amb la roba esparracada, suada, molla per tot arreu. I l'home, però Maria, què t'ha passat? I li diu, ai, Pere, que m'acaba de fer l'amor un extraterrestre. I l'home, però, cago en Déu, un extraterrestre, però com ho saps que era extraterrestre, que era verd? No, era del mateix color que nosaltres, però un extraterrestre. Diu, però que tenia antenes. No, en tenia una de grossa, però no, era pas extraterrestre. A mi m'ha semblat que no era pas. Però que era llefiscós i fastigós i d'això. No, era el tenir la pell fina i suau i morena com nosaltres. Collons, Maria, com ho saps que era un extraterrestre? Diu, perquè la que ha trucat a la porta m'ha dit que era de Planeta de Agostí.